Miró sempre havia volgut tenir un taller, per això el seu amic arquitecte Cert, de l'època del GATPAC, el grup d'arquitectes per l'Art Nou, va fer el seu estudi a Palma. Però quan hi va haver-hi l'obertura de la galeria Espai Mike Saint Paul de Vans, tots van veure que en allà hi havia l'esperit de Miró i que era portable a Barcelona. Va ser el seu gran amic, Joan Prats, que va començar a donar cops en el Miró i dir-li de fer la Fundació Joan Miró a Barcelona. Però Miró va voler crear el Centre d'Estudis d'Art Contemporani, tal com diu les sigles per on entra, un lloc en el qual es trobés l'art nou, l'art de la seva generació d'avantguarda, l'art dels joves, no importa que fos la pintura, la música, la poesia, la dansa, perquè ell no volia fer separació. Per tant, en aquest lloc, a la Fundació Joan Miró de Barcelona, porta el seu nom patronímic, però és una aventura hereua de l'esperit d'uns avantguardistes catalanistes i cosmopolites del període de l'avantguarda que finalment van poder obrir el gran espai artístic de Barcelona amb la mort de Franco i fer el pont d'encadenament de ser un lloc d'impuls cap a l'art nou i avui també el lloc més magnífic d'estudi de l'obra de Joan Miró, lloc en el qual, d'altra banda, reposen els 109 llibres que han objecte de l'estudi per fer el llibre Joan Miró i els poetes catalans.